Ja vam acabar l'etapa del disseny i ara estem ja amb la construcció des de fa ja unes 3 setmanes aproximadament. I el que estem fent sobretot, els dos personatges principals, que és la Nina i el ploraner. I la Nina, que és la protagonista. I el ploraner és aquest que heu vist dels ulls supergrossos i diversos llampats. I doncs intentarem llavors també acabar unes ombres xines, que també formen part de les 3 primeres escenes. La Paulette la tenim tancada al taller de costura, que les vesteix i les acaba i els dona el tocat que les fa tan xules. Doncs va creixent. Ja portem treballant en el projecte molts mesos, realment, des de l'estiu que vam fer les tasques de creació i després el disseny de titelles. Portem 3 mesos tancades aquí al taller de Zip It Company i ara ja comencem a tenir els titelles bastant enllestits. Comencem a assajar al Poble Espanyol, que és on ens passarem 4 setmanes més d'assaig intensiu. Vindrà el Simon aviat també per dirigir-nos. I el 17 de març ja estrenem amb moltes ganes que tenim que arribi aquesta data i d'ensenyar tots aquests mostres al nostre públic. Som amics dels animals que van pel camp voltant, que foten amb que